Alguna intervenció més? Si té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs sí, una vegada més parlem de retallades i jo el que sí que voldria dir és que moltes vegades quan es retalla crec que no s'avaluen les conseqüències d'aquests retalls o no es fan a consciència del que aquestes retallades poden comportar. És a dir, es retalla, es tira mà de qualsevol partida pressupostària perquè el que n'hi ha que fer és destinar els diners a altres qüestions i no s'arriba a ser conscient o no s'arriba a avaluar en profunditat els danys que això pot ocasionar en la ciutadania, especialment en aquest cas en estudiants que són joves i que estan en plena formació. L'altre dia sentia dir a la secretària d'Estat d'Educació que considerava ella que les beques Erasmus eren beques secundàries i que tenien menys importància que les beques a les que tots estem acostumats, que són les beques de llibres, les beques per a matricular-se a la universitat, etc. Jo no ho considero així. No ho considero així i vos parlo des de l'experiència personal. Jo sí que he pogut disfrutar d'una beca Erasmus. En el meu cas era, si escau, més important perquè jo em formava en filologia anglesa, per tant el conèixer un idioma, el conèixer l'anglès per a mi era fonamental i anar a Anglaterra per aprendre anglès era fonamental. Vos puc assegurar que és una de les experiències millors que tindré en la meva vida, en gran diferència, no només per lo que suposa eixir de casa quan tens 20, 18, 23 anys, el buscar una casa per a viure en un país estranger, el tindre que anar a matricular-te a la universitat que t'acull, el tindre que anar a buscar companys de pis en 3 o 4 dies, tot això t'espavila fins a nivells en què no podies imaginar. I a més a més, pel que fa a la formació, veus que hi ha altra manera d'aprendre, veus que hi ha altra manera d'ensenyar, veus que hi ha altres assignatures que no tenen res a veure en les que es donen així, formes part d'un pla d'estudis diferent, vas a classe amb gent de tota Europa, perquè normalment els estudiants Erasmus solen encasillar-nos en classes on hi ha altres estudiants Erasmus, i la quantitat de beneficis que comporten aquestes beques per a la formació tant acadèmica com personal dels estudiants és incalculable. I per això deia abans que crec que quan es retallen en aquestes qüestions es fa sense medir o sense mesurar les conseqüències que aquestes retallades van a comportar. I d'altra banda, per dir un poc de números, he estat buscant xifres en els pressupostos i s'ha retallat un 60% en les beques Erasmus i un 73% en les beques d'aprenentatge de llengües estrangeres. És a dir, ni siquiera, les retallades és de més de la meitat del pressupost. No sé si mantindre-les tal com estaven en l'any 2011 seria possible, però retallades del 60 i del 70%, la veritat és que me semblen escandaloses i jo crec que el govern de l'Estat això s'ho hauria de replantejar. Evidentment votarem a favor. Gràcies. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor alcalde. Bona nit.